Bona tarda, us donem la benvinguda al vostre programa Connectat amb la Vida, programa promogut pel Departament de la Gent Gran de l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí. Avui, diumenge 6 d'octubre de 2024, som amb vosaltres, control, coordinació i realització, i perquè no el deixo que sigui presentador, Enric Molina. Col·laboradors, Eva i Àlex, de la botiga Serendípia, l'Emili Labèrnia i la nostra companya Àngels Martos. I presentant el programa, com sempre, la vostra veu amiga, Aurora Treserres. Esperem que gaudiu amb el programa i la seva bona música i comencem! Moda, tendències i estil. Doncs avui l'Eva i l'Àlex ens sorprendran segur amb què. Com comencem? Bona tarda a tota l'audiència. Moltíssimes gràcies a l'equip i a la resta de companys per permetre que estiguem una altra vegada més a aquest programa, meravellós programa. Avui farem un experiment radiofònic. Bueno, tampoc és que ara fem aquí cap cosa molt estranya. Simplement, durant aquestes setmanes, aquests mesos ja de programes, us hem informat de... Us hem explicat tendències, moda, hem parlat d'història, hem parlat de moltes coses i avui volem provar quin nivell teniu de coneixement. Fer-ho divertit. I farem un petit homenatge a un meravellós programa que és Passapalabra. Però farem una adaptació a la nostra, al nostre món, no? Farem un passapalabra de la moda. ¿Vale? Llavors, us anirem dient les 28 paraules de l'alfabet català, una jo, una l'Eva, una jo, una l'Eva, una jo, la Eva, i al final de tot us deixarem penjades les respostes, si voleu jugar. No, si vol mirar-les abans d'hora. No podeu fer trampa. Heu d'estranyir les Donarem uns minisegons entre paraula i paraula perquè penseu, però és qüestió que ho aneu fent amb la ment. ¿Vale? I després comproveu si heu encertat 4, 8, 10, 20, 28. No donarem 300.000 euros a l'acabar el programa. Això, quina paraula pena. Que no. Podem donar les gràcies i si veniu per la botiga, un petó molt fort. Segur. Però comencem. Vinga. Començo jo. Vale. Us direm per quina lletra comença i anirem alternant. ¿Vale? Vinga, començo jo amb la A. ¿Vale? És una peça de vestir que es posa sobre altres i serveix per protegir-se del fred i que començarem a treure dels armaris aviat. Jo. Comença per la B. Cognom d'un prestigiós dissenyador de moda espanyol, fundador de la casa de moda homònima, considerat un dels creadors més importants de l'alta costura. De nom, Cristóbal. Ojo al dato. De segon cognom, Eizaguirre. I nascut a Guetària, Guipúscoa, el 1895. Molt li treia fa. Li treia bastant. Comença temps. Amb la C. És una fibra tèxtil natural empleada per la confecció de tota menes de peces de roba, com samarretes, camises, pantalons, i que no encongeix si es renta amb aigua freda. Ja ho sé. Nom genèric de les peces d'indumentària que serveixen per cobrir i resguardar els peus. Jo que soc tan fredolica. Amb la D, cognom de l'influent dissenyador de moda francès de nom Christian, nascut a França el 21 de gener de 1905 i mort a Itàlia el 1957. Ai, aquest no... Vale. Qui no ha dit alguna vegada? Vale. Oh, mio! Oh, mai! Tal. Vale. Comença amb la E. Tu no donis pistes. Vestit masculí d'etiqueta, de roba de color negre generalment, o també blanc o blau fosc i amb sabates i coll de seda. Ai, és que m'enamora. Comença amb la F. Comença amb la F. Si és polar, peça d'abric semblant a una dessuadora, de teixit acrílic, gruixut i lleuger, que aïlla del fred i reté la calor. La calor. És que nosaltres hem fet cadascú la seva i no sabem les respostes, eh? Jo ja... Després parlarem. Comença amb la G. Abric confeccionat amb teixit hidròfug, conegut per personatges de la ficció com a Colombo o l'inspector Gadget. Aquesta és molt bona, aquesta te l'has buscat molt bé, molt bé, molt bé. Amb la H, aquesta també, aquesta te l'agrada. A veure. Amb la H, aquest tipus d'escot és de tall que deixa del descobert els braços, les espatlles i l'esquena, i que es nua la part posterior del coll, possiblement el més sexy que pots lluir. Ai, m'encanta. Aquest coll m'encanta, jo sé quin és. Penso, després ho direm. Comença amb la I. Terme anglès que serveix per definir tot allò que en moda
que en moda o està de tendència, ¿vale? I que no està out, no està fora de moda. A veure si ho he explicat bé. Aquesta, sí? Que és la número 11, que comença amb la J, és molt difícil. Aquesta sí que repto que amb algú la sàpiga. A veure. Cognom de l'inventor d'Alió. M'està vacil. Cèlebre per idear un tipus de talè que també dona el nom a la roba que es fa amb ell, que és reprodueix patrons complexos amb gènere d'alta qualitat. Ai. Sí, sí, és molt difícil. Quin nerviós. Me la sé. Vinga, va, que això no és seriós. Vale, comença amb la K. Cognom del dissenyador, de nom Kelvin, que el 1968, amigo, el teu any, va ser fundador d'aquesta marca estadounidenc amb el seu nom, famós amb els seus calçotets, calces, perfum. Qui no ha portat alguna cosa de... Caca. Vale. No, comença caca. Amb la L, nom de fibra sintètica que presenta una gran elasticitat. En la majoria dels casos s'utilitza barrejant altres fibres com el cotó i el polièster. El resultat és un teixit elàstic, transpirable i molt adaptable. Hombre, facilón. És un nom comercial, eh? Tinc que dir que és un nom comercial. Bueno. Comença per la L geminada. Paraula anglesa per a definir el jersei tancat de punt que té mànigues i que cobreix des del coll fins a la cintura. Mon dieu. Comença amb la M. Comença amb la M. Nom del dissenyador canari, nascut al 1942, creador de les sabates, les quals es denominen pel seu mateix nom, i que són el desig de tota dona i d'alguns homes. I que me'ls compraràs un dia? Me'ls regalaràs? No donis pistes. Comença amb la N. Pell curtida, de tacte suau. Empleada per la confecció i que també a l'actualitat que està molt, molt, molt de tendència en aquesta actualitat d'aquesta temporada. I té una germaneta sintètica, però és que jo la necessito. Amb la O, paraula de l'anglès que significa vestimenta, roba o conjunt, el terme s'ha tornat popular gràcies a les xarxes socials on s'utilitza per comentar la manera de vestir d'algú, especialment de celebrities e influencers. Ai, no sé. Ai, vale, segueixo, continuo. Comença amb la P. Mocador de gran tamany. Nuat a la cintura, o sota els braços, o fent un nus al coll. El fan servir les dones i els homes, també. Ens ha de dir, perquè jo l'he vist, i estan molt fashions. Generalment, sobre el vestit de bany, per cobrir el cos. Ai. Conté la Q, vestit de bany femení amb la part superior i l'inferior connectades per una tira de roba a l'alçada de la panxa. Generalment la impressió és que portes un vestit de bany d'una peça a la part davantera i que llueixes un vestit de bany de dues peces a la part posterior. Després, ja sé, dono una pista, que després et queden el moreno una clar, mica raro. Clar, és una mica... Vale, ja està, no parlo més. La R, és que després m'enfada. La R, començant per la R. Tendència que consisteix en dues peces d'un estil antic, similar a l'estil vintage. És fàcil. Fàcil. No? Comença amb la S. Més curt, impossible. Veu de l'anglès per denominar els pantalons curts de tota la vida. Contra més curts, millor. Comença amb la T. Roba de llana amb quadres o llistes creuades, característica d'Escòcia. Que pot ser de diversos colors. I amb el que es confeccionaven faldes d'home i de dona i... com es diu? L'uniforme del col·le. Sí. També és veritat. Comença amb la U, cognom del destacat dissenyador de moda francès de pares italians de nom Emmanuel i que res té que veure amb Hongria. Tu ets molt fashion, eh? Jo no he sigut tan fashion. Però comença amb la B baixa. Pot ser d'etiqueta, de cerimònia, creuat, camiser, en tub, de tall imperio, llarg, curt... De què us estaré parlant? D'una peça de la dona? La veritat és que té infinites possibilitats. Conté la B doble. Es denomina així a la sala d'exposicions o espai on el venedor o els fabricants es posen les seves novetats als compradors. El terme és un barbarisme de l'anglès. Ai, aquesta me l'hauria de pensar. Vale, comença amb la X. Conjunt, aquesta m'ha costat molt, pensar-la. Conjunt de roba esportiva que consta d'uns pantalons i una jaqueta que abans s'utilitzava per anar a fer esport, per anar al gimnàs, no dono més pistes, i que ara també és super mega tendència aquesta temporada.
Haig de dir una puntadilla, una punt. Una pistilla. I per la gent que teletreballa, que li fa mogollon de bé a l'armari. Conté la... Què ho he dit? No, comença per la Y, nom del dissenyador d'origen algerià, però que va desenvolupar la seva carrera a França, i perquè us sigui més fàcil, us diré que els seus cognoms tenen que veure amb Sant Llorenç. Vale. Maco aquesta similitud. Vinga, ens queda una. Vale. Doncs ho teniu a l'armari, segur. No és que sigui de molt valor, però ho teniu a l'armari. És una marca, parlo d'una marca, començant amb la Z, perdoneu. És una marca molt coneguda. I és a l'imperi, pertany a l'imperi de, he de dir Don, perquè és Don Amancio. Quina paraula es pot... Qui no té una prenda d'ell a l'armari? No, ja està. Bueno, doncs fins aquí hem arribat, 28 paraules, perquè penseu una mica. Espero que hagi sigut us hagi agradat. Ara la solució. No, hem de dir les solucions? Vinga, vale. Si no... Vale. No, va, comencem. Vinga, vale. Doncs vinga. Perfecte. Amb la A, abric. Amb la B, valenciaga. Perdó, tu dius les teves. Tu. Bueno, amb la A, abric. Amb la B, valenciaga. Amb la C, cotó. Amb la C, calçat. C trencada, perdona. Amb la D, Dior. Amb la E, smoking. Amb la F, folre. Amb la G, gabardina. Amb la H, halter. Amb la I, in, està in. Amb la J aquesta que deia tan difícil, jacquard. Amb la K, Kelvin. És que parlo de... No, Kelvin Klein. Klein, perdona. Vale. Amb la L, Kelvin Klein. Licra. Amb la P, pullover. Amb la E, amb la M, Manolo, Manolos. Ai, los Manolos los necesito. Amb la N, napa. Amb la O, outfit. Amb la P... Pareo. Pareo, ostres, la vista. Pareo. Amb la T, triquini. Molt bé, aquesta. Amb la R, retro. Amb la S, short. Amb la T, tartan. Amb la U, húngaro. Amb la B baixa, vestit. Amb la S, era showroom. Fàcil. Amb la X, xandall. Amb la Y, ips. I amb olives. I amb la Z, Zara. Aquí teníeu les respostes. Molt bé. No les volíem dir, però bueno, ja les hem dit. Bueno, sí, hombre, clar. Esperem que us hagi agradat i, sí. Bueno... Escolta, aquest cap de setmana és la fira del comerç. Allà a sí. Torreblanca feis alguna cosa? No, perquè és la fira del poble, o sigui, de baix. Bueno, no però és que Torreblanca... Però farem alguna cosa. Aquí a Torreblanca sempre els tenim sorpreses. No, nosaltres tenim... Sempre més endavant es fan activitats i coses a la plaça, però em sembla que això és del barri de... No, ja, però no sabia si Torreblanca participava d'alguna manera. No participa Torreblanca. No participa Torreblanca. Clar, és un altre món. És sí, són barris com... Sí, de pijos, no? Ui, això ho tindràs que tallar. Ah, sí? No és de pijos? Jo crec que no. Bueno, perquè nosaltres no som pijos. Sembla que a tot... Estamos apanyaos. A tot Sant Joan. No, ara, anem apanyaos. Semblem una cosa, però... Ha estat una maldat. Ha estat una maldat perquè... Una maldat clàssica, és normal. Bueno, hi ha algunes... De tota manera, amb aquest barri pijo, que és una xulada, a la botiga Serendipia avui ja passa de models de 8:30 a 9:30. Gràcies. No us ho perdeu, connecteu-vos. Gràcies. Bueno, vaig a penjar-ho, això. Bueno, i moltíssimes gràcies, com sempre. Fins d'aquí dues setmanes. Si voleu més programes així o concursos i tal, ho dieu. Moltes gràcies. Pues ara... Bueno, i hem acabat... I estem esperant el convidat que ha d'arribar ara, el nostre amic Emili Labèrnia, que esperàvem per fer la seva secció de la flor de la passió, però no ha arribat. Però bueno, aprofitarem aquest temps per fer una cosa, que és conèixer un poquet més a la nostra col·laboradora, l'Àngel Martos. Llavors, l'Àngels, que aquí la posarem a la càmera perquè la vegin, a veure si no surt. Aquí surt l'Àngels, aquí el veureu per YouTube, veureu l'Àngels. Pues, a veure, l'Àngels encara no està jubilada, està a punt de jubilar-se. A què t'has dedicat a la teva vida, Àngels? Ui, bueno, soc metgessa de professió.
Però jo crec que he vist la professió de medicina des de tots els angles possibles, cosa que m'agrada molt, perquè m'agrada molt la professió. És a dir, que em vaig dedicar a veure, a visitar malalts, a la feina de metge, pròpiament, i després em vaig fer també recerca amb animals de laboratori, després vaig fer també gestió, management, direcció, com li vulguis dir, direcció d'hospitals, i finalment vaig fer docència a la universitat, i alguns màsters que encara estic acabant de tancar. O sigui que he fet una mica tots els angles. I això de la recerca d'animals, a veure. Què era això de la recerca d'animals? Això va ser el... Ai. No, això va ser el motiu de la meva tesi doctoral i va ser amb animals d'experimentació que eren concretament conills, femella de Nova Zelanda, de 2 quilos de pes, perquè ha de ser així d'exacte, perquè són models experimentals que ha de ser exactament l'animal aquell. I no és una etapa feliç per mi de recordar, perquè jo patia molt per aquells conills. Sí, patia molt, se n'estaciaven, evidentment, i no tenien cap patiment, però a mi em feia patir. No m'hi hagués dedicat professionalment més enllà de la tesi, perquè, bueno, i perquè el meu ofici no era aquest, era fer de metge i era veure malalts. Bueno, però també has dirigit a algun hospital, no? Sí. Quins hospitals? Doncs mira, vaig començar de cap de servei, perquè és com es comença, a l'Hospital de Calella. I després vaig ser directora assistencial del Consorci Sanitari de Terrassa, que és l'Hospital de Terrassa, i després vaig fer de directora mèdica de l'Hospital General de l'Hospitalet, del Consorci Sanitari Integral, i després vaig anar de directora mèdica a l'Hospital del Sagrat Cor, que és de la privada aquest, els altres són de la pública, a la concertada, i després vaig fer de directora d'estratègia assistencial del grup Capio Catalunya, que era l'Hospital del Sagrat Cor de Barcelona, l'Hospital General de Catalunya de Sant Cugat i la Clínica del Vallès a Sabadell, i ja està, després ja vaig passar a la universitat. Déu-n'hi-do. Sí, bueno, és que són uns quants anys i vas acumulant. Sí, i com és dirigir un hospital? Quines dificultats, així diries? Mira, la que sempre és la dificultat i al mateix temps el que ho fa atractiu, que és la gent. Si un hospital, jo sempre he dit que no són les seves parets, són els seus professionals. L'hospital és bo si té bons professionals i és dolent si té mals professionals, encara que tingui les parets més maques del món, no? I dirigir persones és difícil i al mateix temps és apassionant. És apassionant. I hi ha una altra cosa que a vegades la gent no valora, però en un hospital supos que és tan important des de la dona que fa net... Absolutament. Fins al metge més especialista, absolutament. No? Absolutament. Mira, aquest exemple que poses, la neteja és crucial en un hospital. Tot té unes pautes de neteja específiques, és complicat, els productes són concrets, vull dir, tots protocols que jo no sabria ni per on començar, i tant, i tant. I sobretot la neteja dels quiròfans. Sí. Desinsectació, que són productes... Són productes específics, sí. Temps específics... Bueno, hi ha tota una pauta, o sigui, no és com netejar casa, diguéssim. Sí, jo vaig treballar en un laboratori que per als hospitals es venien uns productes de desinsectació, precisament per quiròfans, que es veu que eren molt especials, no sé de quina manera. Sí, bueno, la neteja del quiròfan és un capítol a part, sí. A part de que hi ha dos circuits sempre al quiròfan, el circuit de net i el circuit de brut, entre cometes, que no és brut, és molt més net que la majoria de llocs, eh? I per això es canvia de la roba. Si a vegades ho veiem a la tele i no sabem per què. Sí, és veritat. La roba de quiròfan és d'un color diferent perquè no es barregin. El que passa és que alguna vegada la gent surt del quiròfano i no es canvia. Ja. És a dir, en teoria t'has de canviar de la roba del carrer a la roba blanca quan entres a l'hospital, la bata, el pijama, el que sigui, i quan dintre de l'hospital entres al circuit de quiròfan t'hauries de canviar de verd, de blau, del color que sigui en aquell hospital, la roba estèril, diguéssim. Uh-huh. I de fet els vestidors... Entres per una porta, surts per una altra i sol haver-hi fins i tot una valleta petiteta que l'has de saltar, perquè al moment que saltes ha de quedar tot el que portaves fora de l'altre costat. O sigui, hi ha tot una manera de moure's i no pots portar joies allà dintre, el cabell evidentment recollit. És un entorn estèril. No, abusaré una miqueta d'aquesta experiència. I per què hi ha tanta gent que se posa malalta dins l'hospital perquè agafa un virus amb tanta neteja i tanta asèpsia? Perquè el que no pots fer asèptic és les persones. El que no pots esterilitzar són les persones. L'hospital està ple de persones i està ple de malalts. I aquests malalts, entre altres coses, poden tenir infeccions o poden tenir microbis. No és perquè hi hagin virus o microbis que estiguin... que tinguin un bon... que puguin estar bé dins d'un ambient com l'hospital. Perquè a vegades diuen que hi ha el virus de l'hospital i això no et serveix. No.
El que hi ha és la infecció hospitalària o infecció nosocomial, que es diu tècnicament, no sé la paraula, nosocomio és hospital. Per tant, és la infecció que un agafa estant a l'hospital, però no l'agafa perquè l'hospital no estigui net. No l'agafa per això, l'agafa perquè l'hospital és un lloc on s'acumulen persones malaltes i les malalties infeccioses són freqüents. I quan, on va la gent que té una malaltia infecciosa greu a l'hospital? Per això hi ha també mascaretes i bates i tot aquest que després amb la Covid això de la mascareta s'ha popularitzat, però nosaltres sempre hem portat mascareta en determinades malalties, quan entres a determinada habitació, és per això. Clar, després ara vaig cap a l'altra món, però és que m'agradaria saber que quan tu veus els escenaris de guerra, com ara ja, i els hospitals, i la gent se salva, i allà ni asèpsia ni res, són hospitals que estan en runes pràcticament, i com els metges, les infermeres, tothom, i la gent se'n surt. No tots. No, ja ho sé, però que en percentatge diries aquí s'ha de morir tothom, perquè no... Bueno, en aquests hospitals... Clar, jo no conec els hospitals de guerra, ja. Però jo crec que el camp quirúrgic o el camp d'actuació sí deuen preservar l'esterilitat. El que no poden fer és l'aire, no? No poden tenir sistemes de desinfecció de l'aire. I sí que se salva la gent, però la mortalitat és molt més alta que els hospitals. Vaja. Vaja, jo dic de guerra, però en un hospital, jo que sé, de Marroc, de segons o on, tampoc tenen els mitjans, o d'un país africà, tampoc tenen els mitjans que tenim aquí. A més mitjans, més supervivència, però tot no depèn ni dels mitjans ni dels metges. De fet, la salut no depèn majoritàriament del sistema sanitari. Depèn molt més dels hàbits de vida, de que facis exercici, de que descansis bé, de que mengis bé, de que no fumis, de que no beguis, els hàbits tòxics que es diuen. Això té molt més impacte en la salut que el sistema sanitari. Que a vegades... Tenir bons metges és important, però és molt més important l'altre per tenir salut, en termes generals. I una altra dificultat greu que deu haver en els hospitals és la relació amb l'usuari, no? Amb els familiars. I hi ha un percentatge de conflictivitat alt, no? Bueno, és un lloc... No sé si li diria conflictivitat. Sí que hi ha problemes, però és que és un lloc que la gent està malalta o té algun familiar o ésser estimat malalt, a vegades molt malalt. És un lloc on passen coses, on hi ha risc, hi ha por, hi ha males notícies, clar, tot això facilita que hi hagi nervis i que hi hagi tensió, i que hi ha molta pressió de feina també. A vegades els propis professionals poden perdre els nervis, perquè al final són persones, cuiden persones, no són supermans i superwomans, que a vegades ho semblen, per la quantitat de feina que fan. Però, escolta, són humans. I potser esperem que ho siguin i no és així. Que siguin supermans i superwomans. Sí, que a vegades la majoria d'usuaris pensem que el metge ha de ser un superman, un ser extraordinari que ho curarà tot, i també s'equivoca. Pues l'únic que les seves equivocacions tenen unes conseqüències més greus que en qualsevol altra feina. Bueno, quan s'equivoca un tècnic d'ascensor i cau un ascensor 13 pisos i moren... Sí. Quan s'equivoca... Això... És que això jo tota la vida he dit que està bé que siguem exigents amb els metges, però totes les professions tenen la seva responsabilitat. Jo què sé, quan un cuiner no es renta bé les mans i fa una salmonella i allò s'infecten 300 persones que van a un acte, això també sí, però s'apocalitza molt, és dir, és molt més evident, és quan se fa com a més publicitat, i tampoc és just. Jo crec que no és just, perquè es posa, més que res, perquè es fa molt soroll quan hi ha algun error mèdic, i en canvi la majoria de vegades, en percentatge, els metges encerten. La majoria de vegades, i a vegades no és fàcil. En fi, jo ara amb això el que faig és trencar una llança, no per mi mateixa, sinó pels meus companys de professió, perquè és una professió dura, molt exigent, molt demandant, inclús emocionalment, físicament, no diguem, i a vegades no es reconeix tot el que crec jo que mereixen. I de la sèrie de televisió, quina que tu hagis vist s'aproxima més a la realitat? O tot és massa ficció? En general és tot massa ficció. Et diré una que no em va agradar gens i que només vaig veure un capítol perquè era insuportable, que era el, com es deia, el House. El House. Sí. Això no és un metge, això és un pedant. Però n'hi ha d'aquests? Tant com el House, bueno. No ho sé. Home, sí que n'hi ha metges pedants, sí. Clar, perquè els metges són persones, hi ha de tot. Sí, hi ha pedants, humils, llestos, tontos, hi ha de tot, clar.
Però i no te s'acudeix cap altre que tu hagis vist i que diguessis... Bueno, és que saps què passa? Que no m'acostumo a veure sèries de metges. No m'agraden perquè m'avorreix. Sí, i saps per què? També perquè posen les radiografies del revés i el fonendo del revés. I és una cosa que m'irrita, mira, és una tontada. Però... Ah, bueno, clar, perquè és la teva professió. Bueno, és que però... vull dir, sempre han estat molt de moda i realment... Sí, però poden tenir un assessor que els digui, escolti, el cor va cap a l'altre costat, perquè és que fa mal als ulls de veure'l. Perquè no sé per què, quina atracció tenim tots de... que ens agradi aquest tipus de sèries que ens fan cap als hospitals. El morbo. Eh? El morbo. Sí, és, jo crec que és com quan hi ha un accident i la gent s'acosta a mirar els ferits. No? Sí, això és una mala costum. Sí, no sé, a mi no m'atrauen. No, no. No. A més, quan hi ha un accident, el millor és no fer res, passar de llarg, perquè hi haurà qui l'atendrà. Bueno, si no hi ha ningú, si no hi ha ningú, s'ha de parar però, per demanar ajuda, ni que clar, sigui. No? Però una altra cosa és que ningú ha de tocar a cap accidentat. Perquè el perill que cor de moure un accidentat és molt greu, sí, o no? Sí, pots fer lesions, sí, sí. Vull dir, sí, és així. Si un se troba amb un accident i es troba... No, li has no de preguntar, has de mirar com està, i el que has de fer és demanar ajuda. Trucar, si tu no tens coneixements, trucar de seguida, quedar-te al seu costat... Perquè les conseqüències de moure un accidentat pot ser molt greu. Sí, sí. Jo crec que del que tu estàs parlant ara és sobretot de les lesions de la columna cervical. Sí, o poden haver rotures també que pots perjudicar. Lo en general, no tocar si cridar. No saps què fer, és millor no fer res, no a part de demanar ajuda. Motoristes que porten el cap. Motorista, no sobre... el casc, mai a la vida. I sobretot que no s'acumuli la gent al voltant del... Sí, del malalt, perquè això és... És una cosa que a mi em costa d'entendre. Bueno, a vegades... I més ara, amb els mòbils, que la gent va fent fotos de tot. Sí, i escolta, per favor. És veritat. Sí, bueno, però això és una malaltia. Sí. De... Ara els policies també es veuen exposats a les fotos i vídeos de la gent. Hi ha moltes professions que es veuen exposades. No, però jo no parlo... Però no em refereixo a la professió, em refereixo a l'accidentat, que té dret a la privacitat. Escolta, a ningú li agrada que el vegin allà, jo què sé. Clar. Sí, d'aquella manera. Jo crec que s'ha de tenir un respecte per una persona accidentada. Bueno, l'Àngels també ara ha recuperat una afició que és el violí. No l'he recuperat, l'he començada. L'has començada? Sí, jo no havia tocat mai a la vida. I no, i jo vols... Puc dir que el toca, el toca. Sí, faig el que puc. Gràcies. És un bon amic, és un bon amic. Que sona, vull dir. Bueno. És molt complicat, és un instrument que xirria molt, si no, sí, per poc que facilitat. Ho facis malament. I jo he de dir que, bueno, que realment, pues, pareix mentida, però que ho fas força bé. Pareix mentida, sí, que sí, pareix. Sí, no, que no, això el mèrit és de la Carla, que és la meva professora de violí, que té una paciència infinita amb mi, que m'apreta. Avui mateix tinc uns deures, perquè vaig anar dimarts i no he fet res, i ja veuràs tu. Sí, bueno, sí, m'apreta, està molt bé que ho faci. Va a l'escola de música Enric Granados, aquí de Sant Joan d'Espí, una escola que té el seu prestigi, que té una coral fantàstica de gent adulta i que estan volcats amb la formació musical, i això s'anota amb els professionals que hi ha dins l'escola. I ara també fas teatre. També amb un director una mica exigent, imprevisible, que comença el seu nom per Enric i acaba per Molina. I que m'està fent una entrevista d'ataque per sorpresa. Sí, la veritat és que sí, amb l'Aurora, que també és companya d'allà, sí. I molt a gust, la veritat. Bueno, també hi ha que dir que la sort de l'Àngels, per mi, en quant al dirigir l'obra, és que té molt bona dicció, té molt bona veu, això se nota aquí a la ràdio, no és com la meva, ni com l'Aurora, que gràcies. És la meva, la meva és fatal, però bueno, l'Àngels té una gran dicció i se l'entén molt bé, i això, i a més té soltura a l'hora d'actuar, que si no ho havia fet mai o no ho havia fet des de que era petita, pues té facilitat, té qualitats de... És que ho fa talment com és ella, o sigui, ella parla així i ella et pot donar conversa del tema que vulguis amb una facilitat assombrosa, i a l'obra ho fa exactament igual. I a més canta ara.
Ara canta, també. Sí. Bueno, sí. Crec que ara, aquest mes, hi haurà el recital de poemes que fa un grup que es diu Penúltim Dijous, el penúltim dijous de mes, que crec que ens cantarà la senyora Àngels. No sé, va fer un assaig l'altre dia, i què tal, com va anar? Bé, tenim tres cançons que estem valorant a veure quina ens agrada més, i estem entre dos, que ens agraden molt totes dues. I bueno, la tercera també, no sé, estem acabant de decidir quina serà. I com es diu el grup? El grup es diu, espera, que m'he de pensar, The White Blackbirds. The White? Sí, Los Mirlos Blancos. The White? Blackbirds. Blackbirds. Sí, Bird. Això és perquè ens agraden molt els Beatles, i ja sabeu que hi ha una cançó dels Beatles que es diu Blackbird, i llavors al Joan se li va acudir, que és l'ànima d'això, que és el guitarrista i és el que en sap de cantar i de música i de cançó, doncs ho fa molt bé, molt bé. Parlem de cultura i oci. Àngels, de què ens parlaràs avui, Mònica? Doncs avui us porto una sèrie que es diu Solo Asesinatos en el Edificio. Oh. I la podeu veure a la plataforma Disney Plus. Aquest passat mes d'agost es va estrenar la quarta temporada. Per tant, ja podeu suposar que les tres temporades anteriors van ser un èxit, si no, no haguéssim fet la quarta. Clar. La primera es va estrenar l'agost del 2021, la segona el juny del 22 i la tercera l'agost del 23. Cada temporada té 10 episodis i cada episodi dura 35-40 minuts. O sigui, no és molt llarga i passa fàcil de veure-la. I de què va? Doncs de tres personatges que viuen al mateix edifici, a Nova York. Al principi no es coneixen entre si, però tots tres són molt aficionats als podcasts de crims, tot i que segurament no coneixen el del Carles Porta. Són americans. Sí. Doncs bé, resulta que es produeix un assassinat a l'edifici on viuen, i tots tres, clar, es llancen a investigar-lo pel seu compte, aplicant els coneixements sobre assassinats que han adquirit als podcasts que escolten habitualment. Això fa que es trobin, que es coneguin, i esclar, connecten immediatament gràcies a la seva afecció compartida i comencen a investigar plegats. A més, aviat decideixen gravar les seves investigacions i fer-ne ells mateixos un podcast que titulen així, Només assassinats a l'edifici, i és el que dona títol a la sèrie. Aquest podcast té molt d'èxit i acaba apareixent una munió de seguidors entusiastes que no es perden ni un capítol i que fins i tot estan disposats a ajudar-los a resoldre el crim en investigació. Hi ha algun capítol de la sèrie que surten els fans i que els ajuden també a resoldre el crim. Ah, sí, xulo, eh? M'ho estic apuntant perquè la penso veure. Està bé, està bé. Els tres protagonistes són ben dispars, ja veuràs. Un es diu Charles Haddon Savage, és un actor semi-retirat que va tenir gran fama però que viu ara hores de declivi i que és interpretat per l'Steve Martin. Un altre es diu Oliver Putnam, que és un excèntric director de teatre amb problemes financers i és un paper que fa el Martin Short. I el tercer personatge és la Mabel Mora, que aquí dona vida a la Selena Gómez, que és una jove misteriosa que té una connexió oculta amb l'edifici que anirem descobrint. Són, per tant, dos homes madurs i eixalabrats que han estat preeminents al món del cinema i del teatre, però que ara estan vinguts a menys, diguéssim. I una noia molt jove, de la que no sabem res, i de qui, per començar, ens estranya que pugui permetre's viure en un edifici tan luxós. La sintonia entre els tres personatges sembla inversemblant, però es dona, apareix i es construeix davant dels nostres ulls d'espectadors. Però es podria dir que hi ha un quart protagonista, que de fet és l'amalgama que uneix els altres tres, i aquest quart protagonista és l'edifici. Es tracta de l'edifici Arconia, un luxós i enorme edifici d'apartaments, i aquest edifici existeix realment, tot i que no es diu Arconia, es diu Bell Nord, i és un edifici d'apartaments de 13 pisos situats a l'Upper West Side de Manhattan, a Nova York, concretament a l'encreuament del carrer 86 amb Broadway, molt convenient per un director de teatre que és un dels personatges, no? És com s'aprecia a la sèrie, un edifici magnífic, d'estil neorenacentista italià, que té dos arcs de pedra imponents pels quals s'entra i s'arriba a un pati privat molt gran i perfectament enjardinat. A mesura que els tres personatges humans, diguéssim, avancen en les seves pesquises per mirar d'esclarir qui és l'assassí, van descobrint també diferents secrets de l'edifici i de la gent que hi viu. I participen també, com és habitual en altres sèries d'èxit, actors famosos interpretant diversos personatges en un o dos capítols. Un d'aquests famosos és Meryl Streep,
que apareix a la tercera temporada amb una magnífica interpretació. Bueno, és Meryl Streep, què podem dir, no? De fet, Meryl Streep tornarà a aparèixer a aquesta quarta temporada que ara s'està emetent, no? En aquesta quarta temporada els tres protagonistes els proposen de fer una pel·lícula sobre ells, les seves investigacions i el seu podcast. Es veuran, per tant, interpretats ells mateixos per tres actors que reproduiran els seus tics, les seves manies, en una mena de paròdia autoconscient. Misteri, assassinat sense ser escabrós i humor, molt d'humor. Bàsicament és una sèrie d'humor. Òbviament, si no coneixeu la sèrie, us recomano començar veient les tres primeres temporades i a continuació, si us agrada, aquesta quarta. I si no us ve de gust veure les tres temporades, dius, escolta, ja vull començar per la quarta. Bueno, mireu almenys el primer capítol de la primera temporada perquè així coneixereu els personatges i el plantejament de la sèrie. Malgrat l'estructura del guió és innovadora i una mica inversemblant, és una sèrie d'humor clàssica, agradable de veure, que passa fàcilment, que ens fa somriure tota l'estona, de vegades per les manies i desencerts d'aquests investigadors de nyigui-nyogui i els embolics en els que es van ficant, i de vegades per la tendresa dels personatges i les emocions humanes que els mouen i amb els que ens podem identificar fàcilment. Per tant, Solo Asesinatos en el Edificio, una sèrie de Disney+. Molt bé. Moltes gràcies, ja ens hem enganxat. Avui recomanem una setmana més. L'Aurora ens explica totes aquelles activitats d'oci, cultura, d'educació que podem fer en la nostra ciutat, al nostre poble. Endavant. A l'Avui recomanem d'aquesta setmana tenim que del 7 d'octubre al 16 de desembre a Promoció Econòmica faran un curs Comunicació en Llengües Estrangeres, Anglès Nivell 2. Per les inscripcions, poseu-vos en contacte amb ells. Els horaris seran de dilluns a divendres, de 9:30 a 2. Dilluns, a les 6 de la tarda, a la Biblioteca Miquel, Martí i Pol faran un taller d'escacs amb Miquel Àngel Murillo del Club d'Escacs de Sant Joan d'Espí. De 6 a 8 de la tarda, al Boulevard, realitzaran un taller jove. Fes el teu panxoll. Edat de 18 a 35 anys. Preu 5 euros. Cal inscripció prèvia. De 7 a 7 i mitja a l'Oficina Jove, Taller Jove, Salut Mental i Joves, amb motiu del Dia Mundial de la Salut Mental. Edat de 12 a 35 anys. També cal inscripció prèvia. Dimarts a les 9:15 del matí, la passejada de la gent gran pel Baix Llobregat. Aquesta vegada faran a l'itinerari llarg, per fora de la ciutat. Punt de trobada a l'àrea de serveis a la persona, Avinguda de Barcelona 41. Ja sabeu que són passejades adreçades a la gent gran per promoure caminar com un desplaçament saludable. Més, a les 5 de la tarda, sortida i tornada des de l'Hospital de Sant Joan d'Espí, Cardio Walk 2024. Durant la Setmana del Cor, l'Hospital de Sant Joan d'Espí, amb la col·laboració del nostre Ajuntament i del Centre Excursionista d'Espí, organitza aquesta ruta per la ciutat. Són 5 quilòmetres, una hora i mitja aproximadament. Les inscripcions es poden fer a la planta baixa de l'hospital. De 5 a 9 de la tarda, donació de sang al poliesportiu Salvador Gimeno. Has de portar un document identificatiu oficial i no venir en dejú. Reserva hora a donasang.gencat.cat. Més, a les 5 i mitja, a la Biblioteca Mercè Rodoreda, un altre taller d'escacs, també amb Miquel Àngel Murillo del Club d'Escacs de Sant Joan d'Espí. A les 6, a l'àrea de serveis a la persona, xerrada per a famílies, la gestió dels videojocs a casa, del risc a l'oportunitat, a càrrec de Good Game Generation, Acadèmia Tecnològica de Sant Joan d'Espí, formada per professionals de l'educació i la tecnologia, adreçada a famílies d'educació primària. I a les 6, al Centre Cívic Torreblanca, Show de Màgia. Màgia per a tota la família amb el Mag Lender. Entrada lliure i gratuïta. Aforament limitat a 70 persones. Organitza l'Associació de Veïns Pla del Vent de Torreblanca. També
a les 5 de la tarda, a l'Aula Cultural Gent Gran, fan la conferència Les innovadores bandes sonores dels anys 60 i 70, a càrrec d'Albert Beorlegui, comentarista cinematogràfic. L'Aula Cultural de la Gent Gran és un espai de formació permanent que organitza conferències setmanals i visites guiades. La formació és quelcom que s'ha de fer al llarg de tota la vida, no només en un moment puntual. L'Aula Cultural ens ajuda a aprofundir en diferents temes d'interès sociocultural. A les 5:30 de la tarda, l'hora del conte al Parc de la Fontsanta. Contes sobre animals, casetes al mig del bosc i bosses de plàstic que s'han perdut pel mar. Descobrirem com n'és d'important conèixer i respectar el nostre parc. A càrrec de Gisela Llimona, espai de joc de 5 a 7. El conte de 5:30 a 6:30. També a les 5:30 a la Biblioteca Mercè Rodoreda, hora del conte. Amb els contes, el rovelló petit i gorreta blava, a càrrec del narrador Keke Shua, edat de 3 a 10 anys. Cal inscripció prèvia. I passem el divendres, dia 11, de 9:30 a 11:30, al Centre Dones d'Espí, a la planta baixa del Centre Cívic de les Planes, fan un taller de creixement personal i autoestima per a dones. El tema de la sessió, deixa't anar. Cal inscripció prèvia. Ja sabeu, a donesdespi@sjdespi.net. I a les 8, al Boulevard, faran Nits de comèdia. Il·lusions, amb Sergi Armentano. Si vols viure la màgia a lo grande, en un autèntic espectacle d'aquells que et deixen amb la boca oberta, Il·lusions és el teu espectacle. Idioma català, durada 70 minuts, edat per a tots els públics. Diumenge, dia 13, de 9:30 a 1:30. Walking Cara Bruta. Fan una sortida des del pàrquing de la Riera Païssa. Serà un circuit de marxa nòrdica de 10 quilòmetres, organitza el Centre Excursionista d'Espí. I d'11:30 a 1:30 i les activitats de 12 a 1 tenim les jugateques ambientals. El Parc de Torreblanca, la fauna secreta del parc i taller de petjades. I el de la Fontsanta, la roda dels residus. Les jugateques ambientals són un espai d'aprenentatge basat en el joc i està adreçat majoritàriament a famílies amb infants, sempre des d'una perspectiva mediambiental, contemplant criteris de sostenibilitat i coneixement dels valors de l'espai públic, molt, molt important. Per últim, i com cada diumenge, al Parc de Torreblanca tenim el Mercat de Pagès, on podem trobar fruites i hortalitzes de temporada i amb la marca Producte Fresc del Parc Agrari. Ja sabeu, de 10 a 2 a la plaça de la Torre del Llac, com sempre. I fins aquí hem arribat. I com sempre diem, fins aviat i sempre endavant. I fins aviat i sempre endavant perquè hem acabat el programa. Però ja sabeu que us podeu escoltar cada diumenge de 6 a 7 de la tarda al dial 107.2, una mica més i no me'n recordo, quina vergonya, de veritat. Però també ho podeu fer connectant-vos a Ràdio d'Espí a la Carta i agafant el nostre programa sempre que vulgueu, el vostre programa connectat amb la vida.